Torna dos anys després la cursa solidària per la infància. La pandèmia va obligar el 2020 i el 2021 a posposar aquesta prova que impulsa el Centre d'Esplai Guadalhorce i que té l'objectiu d'aconseguir fons per lluitar contra la pobresa infantil i juvenil. Tindrà lloc el proper 20 de novembre, amb sortida i arribada, com és habitual, al Parc Vallès. Són 5 quilòmetres per als adults i 500 metres i 1 quilòmetre a les 4 proves infantils. Queremos que la infancia sea invisible, ¿no? Ellos son el futuro y como tal se les tiene que dar visibilidad. Aparte que trabajábamos por la lucha contra la exclusión social, ¿no? Infantil y juvenil, y darles una oportunidad de que no sea el hecho de no tener posibilidades de una mejor educación, que eso signifique que no puedan mejorar como personas y como profesionales del futuro. L'organització de la cursa per la infància fa una crida a la participació i a la solidaritat perquè superi el rècord de la 6a edició, quan van disputar la prova més d'un miler de corredors. Més enllà de l'àmbit estrictament esportiu, els protagonistes tornaran a ser els nens i nenes del Centre d'Esplai Guadalhorce. Queremos tener acceso a programas y proyectos fuera de nuestro horario escolar, como el deporte, el arte, la cultura y el ocio educativo. Queremos que pequeñas entidades que apoyan a los niños o niñas y a los jóvenes tengan medios económicos. Les inscripcions, que tenen un preu d'entre 10 i 14 euros segons la data d'inscripció, es poden fer presencialment a la seu de l'Esplai i per internet al web de la cursa.